L'Ajuntament i les entitats veïnals de Can Boada van acordar a finals d'octubre la compra de camions de càrrega lateral a la dreta, una operació que no serà immediata. Van pactar que mentre no arribin es tornarien a posar contenidors tradicionals i es recuperaria el sentit dels carrers Francisco de Vitoria i Alexandre Galí. Ara, el grup veïnal Afectats de Can Boada, sorgit fa uns mesos, denuncia que l'Ajuntament fa marxa enrere i que no complirà aquells acords. L'haurien frenat uns cartells anònims que donarien a entendre que no tot el barri està a favor de recuperar l'antiga mobilitat i de la compra dels nous camions. Segons Afectats de Can Boada, l'Ajuntament prefereix esperar els resultats d'una enquesta que encarregarà una empresa privada abans de prendre una decisió. Aquests veïns demanen que, en lloc d'una enquesta, s'organitzi una consulta que interpel·li tot el veïnat. Un referèndum veïnal que organitzi el municipi amb tots els veïns, amb una campanya, un cens, que quedem un diumenge, anem, posem el nostre vot i que la majoria decideixi. Això jo crec que és un precedent, una iniciativa que per fi, jo crec que en això estem tots d'acord, que sigui una majoria que decideixi, però que es faci bé. Una enquesta no, una enquesta electoral no és un resultat electoral. Hem vist moltes vegades, el que compta són els vots i que comptin tots, en igualtat de condicions i de forma, sobretot, vinculant i clara. Afectats de Can Boada no entén que uns cartells anònims hagin tombat uns acords presos per consens. Lamenten que les dues associacions de veïns defensin ara una posició neutral quan no se'ls ha dirigit ningú oposant-se a les reivindicacions. La instal·lació de contenidors de càrrega lateral a Can Boada a principis d'any va fer canviar el sentit d'alguns trams dels carrers Francisco de Vitoria i Alexandre Galí perquè els camions, amb càrrega només a l'esquerra, poguessin buidar-los. Els veïns sempre han denunciat que els canvis han dificultat la mobilitat al barri.